Els nens i nenes de la llar d'infants Solivent de l'Hospitalet de l'Infant també van celebrar la festa de la castanyada. Així, vestits de castanyeres i castanyers, aquest dimecres a la tarda van rebre els pares, mares i familiars que van apropar-se a veure la seva actuació. Enguany, degut al mal temps, cada grup va ballar les seves cançons dins la seva aula. D'aquesta manera, els familiars dels més petits van poder veure les coreografies que havien après en cançons típiques de la tardor. La jornada festiva va finalitzar amb un berenar amb coc per als alumnes i també per al públic tan entregat que havien tingut.